Com heu pogut veure, avui hem començat amb unes imatges bastant diferents a les que vos tens acostumat a l'hora de començar cada episodi. Normalment poso imatges de Porto Colom, que és allà on jo estic, d'embarcacions tradicionals, per veure l'essència marinera que tenim, la gent que estem aquí, que m'agrada tot aquest món. Avui he començat amb unes imatges diferents perquè crec que és necessari fer un poc una crida. Me refereixo a les embarcacions o barques tradicionals de fusta a damunt d'una rotonda. Puc entendre que una persona no pugui mantenir la embarcació, la posi dins un tros i no passa res, està en el final tots intentant fer el que podem i hi ha gent que no pot i no passa res, és normal. És necessari dir que avui en dia les administracions potser no estan mirant tot el que haurien de mirar per mantenir tot aquest patrimoni, que en el final és un patrimoni de tots. A tots m'agrada passejar-nos pels ports de Mallorca o de les Illes Balears, o de Catalunya, supos que de tot el món, i veure embarcacions tradicionals. Les embarcacions de fusta, com tots sabem, tenen una tara que es duen no molt més, però sí un poc més de manteniment que les altres embarcacions de fibra o de ferro o altres tipus d'embarcació. Aquest canal, aquest projecte, és un projecte que per res del món vol entrar en aquest tipus de conflicte. Simplement l'únic que vull fer és divulgació i que la gent ja fi consciència. Però crec que és necessari, perquè la gent ja fi consciència, avui començar amb aquestes imatges. Per tant, ja m'agradaria molt fer com una espècie de crida de que, per favor, barques damunt rotondes no n'hi ha d'haver, i menys si són de fusta. La barca damunt una rotonda, una barca de fusta, si no té un manteniment, en un any, si no és en dos, estaran tomades a baix. Però bé, per res del món, vull que aquest episodi pareixi un episodi trist, vull que sigui exactament igual que els altres episodis, per tant, jo soc Andreu, estàs en el canal d'Escola Marina Tradicional, estàs en el projecte Jaragua. En el darrer episodi vàrem veure com sanejàvem o arreglàvem la proa. En aquest episodi toca centrar-nos en la popa. La popa del llut, a nivell estructura, és molt parescuda a la proa, en diferents canvis o peculiaritats. Probablement les embarcacions abans de ser motoritzades no duien tot aquest sistema per poder albergar les pales o cèlits, el que li volien dir. La popa del llut està formada per diferents peces. La primera és la roda, que ens va pràcticament des de fora de tot de l'embarcació fins a la quilla, això li deien roda. Després trobam la contrarroda, que seria aquesta peça que hi ha aquí, o també li poden dir codast. A proa també és igual. Aquí a Mallorca molt de pit s'emplea contrarroda, en castellà és codaste, i supos que he sentit dir codast, he sentit dir les dues peces, les dues paraules. Després trobam el pont, que seria aquesta peça que suportaria la bocina, que és per allà on passaria l'eix i l'hèlice, que va dins aquesta concavitat aquí de dins aquest espai, i després trobam la peça i la quilla. El Jaragua té una peculiaritat, no sé si és per error o perquè en el seu moment se va voler construir així i tenia un motiu, no ho sé, no ho puc saber, i és que normalment el codast o la contrarroda arriben fins a damunt la quilla, i després la peça arriba fins en el codast. En el cas del Jaragua, com se pot apreciar, la peça arriba fins en el pont i el codast va damunt la peça. No sé molt bé per què se va construir així en el seu moment, però com que així està, quan ho vaig trobar, així ho deixaré. Vaig decidir fer un encastat aquí i sanejar perquè la part aquesta més amunt de la contrarroda era bona, era ben sana. Això és llenya d'usina, crec, ben cert, atreviria a dir que és usina, i és una llenya molt forta, i vaig decidir arreglar aquest tros que està més malament i el pont fer-lo nou, completament. Així mateix, també la roda tenia un tros bastant podrit, que era això d'aquí anava a suquines, més o menys, i aguantava aquí, perdó, això no hi hauria de ser. Aquesta peça supos que se degué posar posterior perquè normalment les rodes arribaven fins a damunt la quilla, però supos que per entrar i llevar les pales i això, potser feia més senzill posar aquesta espècie de ferro
per després poder-lo timó, i si mai s'havia de canviar les pales o s'havien de canviar l'eje o el que fos, directament se llevaven el pens, se treia això i les pales poden sortir d'aquí. Jo he seguit mantenint això perquè trobo que és bastant pràctic i així ho deixaré. Recapitulant, el que veurem en el capítol d'avui bàsicament és com arreglam primer el codast o la contarroda, després el pont, i un cop tenim el pont ajustaré i acabaré d'ajustar la roda a fi de que quedi tot així. A jo m'agrada sempre fer plantilla de totes les peces que tinc de fer. Després és important comprovar que la plantilla s'ajusta a la peça antilla. He decidit emplear un encolat de fusta d'Iroko per fer aquesta peça. Trossos de 3 a 5 centímetres encolats.
Sabeu què és això? Això és un aixa. Això és l'eina per excel·lència per construir embarcacions. Jo som un ferm defensor de les tradicions i dels oficis tradicionals, com és el mestre d'aixa. Si una persona podria fer pràcticament una embarcació només amb aquesta eina, i en qualcuna més, supos, no podria fer aquest projecte i no emplear una eina tradicional o una embarcació tradicional. Per tant, vaig a donar-li canya. Com heu vist, és bastant complicat l'assumpte. Per tal, ara entenc per què les diuen mestres d'aixa, i jo, quan encara no som mestre, crec que hauré de fer feina en les maquinetes, en les màquines que hi ha un poc més evolucionades i que no requereixen tanta destresa. Antes de llevar el forro, no havia vist el mal que tenia a la part de popa. No va ser fins que van llevar el forro i vaig poder comprovar que realment tant el pont com el codast estaven bastant tallats. Perquè me feia una idea, això era l'antic pont del Jaragua, com podeu veure ja tenia una petita reparació aquí, que li havien posat, això sabeu que és com a llenya d'usina. Aquí ja hi van posar una peça nova d'Iroko, sabeu que li van fer una reparació perquè ja estava malament, i encara així després van tornar a enganxar qualque cosa, dir què passar, perquè perdigués tot aquest tros de material aquí. Per tant, era absurdo tornar a tirar el Jaragua amb aquestes condicions i se feia imprescindible haver d'arreglar la popa. Un pit tenim el codast o la cantarroda ben ajustada, és necessari tornar a posar el pont i ajustar-lo perfectament.
Aquí ja tenc el pont vell, falta... no s'ajusta exactament perquè després faig comptes fer una plantilla, però el que sí que volia mostrar és l'importància que té ajustar el codast en el pont, ja que la post del forro anirà clavada a damunt el codast, però ha de sortir un poquet fins a damunt el pont. Aquesta ranura ha de quedar completament tapada per la post que vendrà del forro. Però per avui crec que ja basta de feina. La col·locació del nou pont la veurem en el pròxim episodi, perquè com sempre crec que toca anar a navegar un poquet. A la navegada d'avui veureu que anem amb una flotilla d'embarcacions tradicionals precioses que és en relació a la volta Mallorca que van fer 9 centenniners fa 125 anys. I a través del Museu Marítim i altres entitats han fet enguany com un homenatge a aquestes 9 persones i han intentat fer exactament la volta Mallorca que van fer. Jo avui m'embarco amb una embarcació que a mi personalment m'encanta. És un barco, és un lleut tradicional, que el seu armador va posar una vela llatina en un principi i després com se va trobar que tenia la família petita, nines petites i això, i que li costava dur la vela llatina, que és un aparell a nivell de feina, de manejar-lo bastant complicat, li va posar un aparell cranc, o cangrea, que se diu. Si vos faig il·lusió tot això que vos estic contant, seguiu mirant, perquè el que vàrem viure aquest dia realment va ser impressionant i digne de recordar.
I fins aquí ha arribat l'episodi d'avui. Com us dic sempre, moltíssimes gràcies per donar-nos suport i si vos ha agradat el que heu vist, vos esperam en el pròxim episodi del projecte Jaragua, aquí, en el canal d'Escola de Marina Tradicional.